Per primer cop s'estudia a fons els oficis i treballs que han estat protagonitzats per les dones ebrenques al segle XIX i XX. La recerca antropològica, feta per la doctora en pedagogia Rosa Queralt i els tècnics del Consell Comarcal del Baix Ebre, Cristina Grau i Josep Miralles, ha estat recollida en un llibre sota el títol Més enllà del silenci, i aglutina diferents oficis com les mineres de Benifallet, apedaçadores de xarxa de l'Ametlla de Mar, segadores d'alfals d'Aldover o les lletadores de paüls, entre altres. Aquí a la nostra zona, per exemple, s'han editat molts de llibres de menots o llibres en els que conten les històries d'homes, però que conten històries de dones no. Per això és el primer llibre, amb la qual crec que té un valor, no? I és un llibre que, a més, no és entenent que són les grans proeses que pot fer una persona, sinó són de vida quotidiana, però que la vida quotidiana, que és molt pròpia de dones, té també un valor transformador de la societat on estem vivint. La investigació va començar el primer Congrés de Dones del Baix Ebre el 2016 i la presentació de l'exposició Més enllà del silenci. Una exposició que durant molt de temps ha sigut itinerant i que ha anat doncs bé per col·legis o per diferents ajuntaments de la comarca. Ha arribat en un punt de que hi havia una necessitat i que aquesta exposició s'havia de plasmar d'una manera doncs perdurable, no? I com se podia fer? Doncs a través d'un llibre. El llibre també inclou propostes didàctiques. A més de les persones encarregades de tirar endavant amb l'estudi, han participat les 20 associacions de dones del Baix Ebre. El llibre ha estat editat pel Consell Comarcal del Baix Ebre.